Vivim en una era d'hiperconnectivitat sense precedents. Les tecnologies de la informació i la intel·ligència artificial han redefinit completament el poder i el control social. Però aquestes eines no són simplement gadgets inofensius que fem servir per publicar fotos de gatets a internet. No. Són molt més poderoses i potencialment perilloses del que pensem. És com si haguéssim donat a un nen petit les claus d'una fàbrica de xocolata. Però en comptes de xocolata, estem parlant de les nostres dades personals. Pensa-hi un moment. Aquestes tecnologies tenen la capacitat d'analitzar quantitats massives de dades, predir els nostres comportaments i influir en les nostres decisions. És com si tinguéssim un gran germà digital que ho sap tot sobre nosaltres. I quan dic tot, vull dir tot. Des del que esmorzem fins als nostres secrets més íntims. Però el veritable problema sorgeix quan aquestes eines cauen en males mans. T'has preguntat mai què passaria si un govern autoritari tingués accés a tota aquesta informació? I aquí és on les coses es posen realment espantoses. Imagineu-vos per un moment que tot aquest poder es concentra en mans d'autocràcies o tecnocràcies. Podrien utilitzar la IA per crear un sistema de vigilància massiva capaç de predir i controlar qualsevol acció individual. És com si estiguéssim donant les claus del nostre cervell a un grup de tecnòcrates que potser no tenen els nostres millors interessos en ment. Seria com tenir un professor de matemàtiques omniscient que no només sap quan copies a l'examen, sinó que també pot predir quan ho faràs i evitar-ho abans que passi. Per això, defensar la superació de la democràcia deliberativa i participativa en favor d'un govern tecnocràtic és una idea terriblement perillosa. Estem parlant de posar en risc la nostra llibertat, la nostra igualtat i la nostra privacitat. I un cop les perdem, qui sap si les podrem recuperar.